AVANT. Vagina Dentata Organ. Primera part. Trapera del Río, doncs, a l'any 77, quan l'esclat del punk... Doncs, Marc Valls, germà de Jordi Valls. Era un grup impressionant. No? I després, amb la banda Trapera, hi ha la connexió amb el Salvador Costa, que som família amb el Jordi. Salvador Costa és el que va fer un reportatge increïble a la banda Trapera. No? Era com el fotògraf d'ells. Aquest tema, a mi, actualment em segueix emocionant. Cada vegada que l'escolto, per moltes vegades que el pugui escoltar. I llavors, bueno, parla d'alguna manera de d'on venim. I bueno, la importància que va tenir el punk amb nosaltres, no? I aquesta actitud, d'alguna manera, es reflexa en totes les accions i amb el so de... amb el so de Vagina Dentata Organ, no? O sigui, d'alguna manera és aquesta actitud de no acceptar el que està establert i que la música no és entreteniment, que pot ser una expressió per transformar les coses i que puguin ser diferents de com són. Estic convençut que és una actitud de rebel·lió contra el que està establert, no? I de que pugui ser diferent. I la música o el so pot ser una via, no per aconseguir-ho, però sí per ajudar a aconseguir-ho. No? La meva perspectiva és que aquí s'ofegava i a l'any 69 va fotre el camp. Això era miserable, en el pitjor sentit. Miserable perquè t'ofegaves, no? Per tota l'autoritat que respirava per tot arreu. En aquest sentit, ell va tenir la sort de poder marxar i està 30 anys visquent a Londres. Ell, quan va venir una vegada, va portar el primer single del Sex Pistols. I realment això va ser com una il·luminació, no? Aquesta ràbia expressada d'aquesta manera, no? I tan clara, no sé, personalment ho vaig trobar fantàstic, com tanta altra gent, no? I de fet, de seguida m'hi vaig trobar molt interessat i molt a gust, quan l'esclat del punk, doncs també l'actitud crítica en música va anar per altres camins també. Down now from your papal heights, from that churlish suicide, petulant child. Down from those pious heights, royal flag bearer, goat, billy, I vomit for you. Forgive? Shit, he forgives. He hangs in crucified delight, nailed to the extent of his vision, his cross, his manhood, violence, guilt, sin. He would nail my body upon his cross, suicide visionary, death reveler, rake, rapist. També venia del terreny de l'art. I després de tot aquesta actitud de, bueno, valenta,
de no jugar amb institucions, de fer les coses per un mateix, aquesta actitud de voler ser un mateix. En aquest sentit van sortir els Throbbing Gristle, per exemple. Van fer una primera exposició en el terreny de l'art i de la performance. I al cap d'un temps van entrar amb la música. No? Va ser una altra mirada, sobretot de llibertat. De llibertat absoluta i de la voluntat de cadascú per que les coses puguin ser possibles. No? En aquest sentit, doncs, Throbbing Gristle i posteriorment Seguit TV, o Crisant Cosey, Current 93, el David Tibet, els White House. És tot una altra multitud de gent, no? Que s'ha mogut en aquest terreny molt radical i molt crític amb la forma de vida establerta. Pensa que els concerts dels White House, els pubs, eren molt problemàtics. Es tenien que anunciar com un grup de pop. I després, clar, els del pub es trobaven amb tot aquell so, no? I llavors, doncs, sortien problemes. És un tall amb tot l'existent, no? D'alguna manera, parlant del so, Vagina Dentata Organ, el so que fa sempre és diferent en tots els seus discos. De fet, al darrere, per mi, és un assassinat de la música, amb un afegit de destrucció, un altre cop, de tot el que està establert. Però alhora permet una actitud transformadora. Aquí el Jordi també, amb Vagina Dentata Organ, doncs ha trencat tabús, ha anat molt a fons en tota la qüestió de la mort, amb el sexe, amb la violència, tota la qüestió de la sang, tot això. Però sempre, per mi, amb aquest component crític, jo el veig, no? I sobretot de ràbia, no? Ve d'una tradició on hi ha ràbia, odi i ganes de canviar les coses. Els discos sortien ràpid i, de fet, quan hi havia el so i les ganes i la voluntat de fer-lo per part del Jordi, doncs el procés de fer el disc en pocs dies doncs quedava preparat ja per portar-lo i sense problemes ni mirar si això està millor o equalitzar o masteritzar o, bueno, aquest tipus de coses que al Jordi mai li ha interessat. No l'ha interessat com a actitud, sí. Perquè, bueno, és aquest estat directe. No? El que està clar és que és una cosa rara. Són rareses, qualsevol disc de Vagina Dentata. I per mi aquest és el seu valor. És un valor que no té preu. És la seva riquesa.
jo passo de veure-ho com a fetichisme o com a objecte. No ho veig així, però sí com una cosa estranya. Sempre tenen aquest punt, bueno, radical, no? Diferent. Què és el detonant, com tu dius, que fa que això... Bueno, en el cas dels hashishins està clar. Precisament surt de quan els psíquics TV estaven gravant un disc per la CBS, amb uns estudis. El Jordi estava amb ells, hi havia uns tracks gravats de gossos llop. I el Jordi, amb el seu entusiasme, doncs, li va comentar en el Genesis que hi faria tot un disc amb allò, no? I el Genesis, en aquest sentit, doncs, el va encoratjar i a partir d'aquí, doncs, no sé, en poc temps va treure el disc. En el cas del Jim Jones, que és el segon, doncs, aquesta relació amb el Monte Cazaza, no? Suposo que el Monte Cazaza, parlant i tal, doncs, li devia proposar. El disc de Calanda, no, hi ha aquesta connexió d'alguna manera amb el surrealisme i amb el Luis Buñuel, i es va traslladar el Jordi a gravar-ho a Calanda, no? Ja van coincidir amb el Julián Álvarez. En el cas de l'Eros i Tànatos, doncs, és un atac al mite, no? El mite de l'Elvis Presley i per un altre cantó el mite de la Marilyn Monroe, no? I per un cantó són sons d'orgasmes i per altre cantó, doncs, de gent a punt de morir. I després el del Xen Catalán és aquest altre joc amb el surrealisme, també, no? Tota la qüestió de la Harley, tota aquest món outsider, no? Del viatge. El viatge, doncs, pot ser transformat en una qüestió de vida, de mort, de violència. I aquesta, l'amistat amb l'Eliseu, que es coneixien de Londres. Esta fue Eliseu Huertas i Cos, amic de Jordi Valls i motorista de Harley Davidson durant la gravació del disc en Xen Catalán. Vivido en una ciudad como Londres. Es la década de los 70, hacia el final de la década de los 70. Es una década de mucha crisis en Inglaterra y es cuando el laborismo empieza a perderse y entran los conservadores en Inglaterra, que inauguran lo que se conoce como neoliberalismo. It's the greatest honor that can come to any citizen in a democracy. I know full well the responsibilities that await me as I enter the door of number 10, and I'll strive unceasingly to try to fulfill the trust and confidence that the British people have placed in me and the things in which I believe. And I would just like to remember some words of St. Francis of Assisi, which I think are really just particularly apt at the moment. Where there is discord, may we bring harmony. Where there is error, may we bring truth. Where there is doubt, may we bring faith. And where there is despair, may we bring hope. Todo eran conflictos sociales, huelgas, apagones de luz. Este contexto sociopolítico es muy importante conocerlo para saber el por qué surgieron los punks. Todo tiene unas causas, un desarrollo y luego las consecuencias de todo eso, ¿no? Y más siendo movimientos subculturales y contestatarios, que en el fondo son contraculturales en el sentido que son alternativas que generan
las capas juveniles para plantear alternativas al sistema, no para ir en contra del sistema. La época de los punks se rompió con las fronteras entre lo que es la audiencia y lo que es el escenario. Digamos, la ética de los punks es de que cualquiera es capaz de crear algo. Bueno, pues para rematar, a los punks surge de sus entrañas un movimiento que acabó siendo denominado como música industrial. Pues a partir de aquí surge un grupo que, digamos, es la antena de ese movimiento, y fue Throbbing Gristle. ¿Sabes la palabra que puede definir lo que estaba sucediendo en aquel momento? Era la palabra recóndito. Era una cosa... Era incontrolable. Les gustaba jugar, llevar la contraria a todo lo que se había convertido en aquel letargo tan largo que fue la década de los 70. Un letargo sinfónico, ¿no? Y luego, ya dentro de ese movimiento, la autocrítica que había era un inconformismo tan tan visceral, ¿no? tan rajatabla, que de allí tuvo que surgir, de esas entrañas, extremos que se manifestaron iconográficamente o musicalmente, extremos porque reflejan una situación extrema. El país estaba crispada hasta la médula. Allí se estaba tambaleando el sistema, o se derrocaba unos valores o ganaban los otros. Había esta especie de confrontación. Y de en medio de este torrente de iconografía prohibida, y de mundo oscuro y recóndito, había un personaje que me parece que está más allá de todos, y es Jordi Valls. Me dice: ahora yo voy a formar un grupo, y me dijo, se denominará Vagina Dentata Organ. Lo que refleja los trabajos de Jordi Valls es un ataque directo al letargo que siempre nos imponen. Provocación para despertar a la gente. No era una provocación para dañar a nadie. Se estaba, en el fondo, ¿sabes qué se estaba practicando? El papel de los iconoclastas, que lo ponen todo al revés. Fue una época de iconoclastas que todavía viven por estos mundos. Pero sin iconoclastas, ¿qué sería el mundo? Mi manera de participar en el disco fue escribiendo un epitafio de mí mismo, que dice que es en memoria de Eliseu Huertas Cos, ¿no? Esto lo escribí yo porque ya notaba el vacío de haber marchado de Londres, y de haber dejado aquel mundo de efervescencia y de creatividad que hubo en aquel momento. Si te llevó aquello, sentías un extremo al estar en aquellas circunstancias con estos personajes, ¿no? Son personajes de primera línea, personajes con una creatividad, capaces de hacer lo que plasmaron en con la música, ¿verdad? Utilizábamos la acústica natural de las calles, pero sin ser conscientes,
sin ser conscientes de que había, existía esa acústica, y más con el viento que hacía por la tramontana, ¿no? Me parece que sin gasolina hubiera tirado igual con el viento, ¿no? Me parece que era el viento que nos llevaba aquel día. Fue bastante terrible para mí porque hacía un viento terrible por Cadaqués y estuvimos grabando horas y llegamos a casa y resulta que no habían grabado nada. Vuelve a salir a grabar de nuevo y con el viento, y claro, yo me hacía consciente de que aquellas horas iban a despertar todo Cadaqués por aquellas calles. Jo i el Jordi ens vam conèixer a Cadaqués. Pau Riba, músic i escriptor. El coneixia com a personatge, com a artista, i bueno, no me recordo exactament ni com ni qui, però recordo que algun dia algú que em va dir: mira, el Jordi Valls. Diu: ostres, noi. I bueno, de seguida ens vam fer molt, molt col·legues, molt amics, no? Molt... I bueno, així és com el vaig conèixer. I després doncs, ens hem anat veient. Ell vivia encara a Londres, eh? El que passa que bueno, té una gran debilitat per Cadaqués, i ell doncs, bueno, té una casa allà, té una casa a Cadaqués, i aprofitava doncs, cada estiu per passar tot el temps possible, tot el que li donava de, diguem, de vacances, la seva feina allà, que em sembla que treballava en una multinacional cafetera o una cosa així, no? Que es va convertir en un centre mundial, no? de la intel·lectualitat, de la classe artística, i també doncs, de multimilionaris d'aquests que volen estar sempre en contacte doncs, amb la crem de la cultura, no? Però jo crec que hi ha un element afegit importantíssim, que és, bueno, que Cadaqués està a un tiro de pedra de Port Lligat, i Port Lligat doncs, hi havia allà la gran figura monstre del surrealisme, que és Salvador Dalí, i és un lloc molt potent també en aquest sentit, diguem, com a centre de l'art surrealista mundial, no? Tant ell com jo sempre hem tingut debilitat tant per Dalí com pel surrealisme, i aquest també és un altre dels nostres lligams, vaja, el que ens uneix, no? Paranoia critical method, because is one spontaneous method of knowledge based in the instantaneous association of delirious material. Va ser molt més que un pintor i molt més que un surrealista. I després hi ha encara una altra qüestió, que és el fet de que se n'enreia de tots, començant per si mateix, diguem, no? Jo crec que aquest és una característica de, diguem, una línia de pensament filosòfic català, que podríem començar doncs amb Ramon Llull, i que doncs si anem tirant cap aquí passaríem també per Francesc Pujols, no? Que és aquesta cosa, diguem, de la cultura de la rauxa, que no exclou el seny. El fet de que per ser filòsof no cal ser seriós, diguem, Salvador Dalí, qu'est-ce que c'est un clown? Un clown, c'est vous. Bueno, el Jordi resulta curiós i contradictori en aquest aspecte, no? Perquè, és a dir, si tu entres en la seva obra, t'imagines una cosa, després, quan el coneixes, costa una mica d'entendre que aquesta persona és la mateixa que fa aquella obra, diguem, que realitza aquesta obra, no? En fi, jo penso que el punt més important de Jordi Valls és el seu conceptualisme. És conceptual completament pur, net, profilàctic, eh? Apenes
amb prou feines toca res per fer la, per dur a terme la seva obra, diguem. És a dir, que simplement amb documents nets, tal qual, sense manipular, de la vida real, munta, munta obres conceptuals de gran envergadura, diguem, de gran impacte de cara al públic, diguem, no? De cara al oient o el que sigui, no? Clar, la revolució de finals del 19 és aquesta, és la de poder convertir el so en document capaç de ser guardat, capaç de ser reproduït, capaç de ser manipulat i capaç de... I en definitiva el que fa el Jordi és això, no? És a dir, a partir de documents sonors concrets construir la seva música. No, no tenim per què no considerar-ho música, això. És això, és el document sonor, és el document concret, és la música aleatòria. En definitiva, podríem considerar que el Jordi és un dadà, però no, perquè hi ha alguna cosa més. És a dir, ja és la segona volta del dadà, diguem, no? Té aquesta cosa també d'aquesta doble via expressiva que, per una banda, se'l pot considerar músic, però per altra banda, és pintor i pinta amb la pròpia sang, però que ningú es pensi que per pintar fa una sagnia ni hòsties, no, sinó que ell dia a la setmana, un dia al mes, no sé quantos, per poder regenerar, se'n va a fer-se una extracció de sang i aquesta sang se l'enduia a casa amb un tub d'assaig, un tub d'assaig, que en aquest cas seria un tub d'art i assaig, ràpid perquè no se li coagulés, i amb allò sobta molt aquesta distància gèlida que hi ha entre ell i la seva obra i entre ell i la realitat, diguem. Ell sorgeix i es relaciona amb el més trencador que hi ha hagut en tota la història de jo diria que de l'art del segle XX, no? L'industrial, no? Aquesta gent, diguem, que estan en paral·lel amb el punk i podríem dir que comparteixen molts aspectes, però són diametralment oposats en el sentit de que el punk és visceral, és de carrer, és trencar per trencar, per un impuls, diguem, de canvi, de sobretot d'esborrar tot el que hi ha hagut fins al moment, i en canvi l'industrial són més intel·lectuals, més conceptuals, més universitaris, per entendre'ns, no? El punk va contra el rock and roll, però assumeix tota la ritualitat del rock and roll, és a dir, els festivals multitudinaris, el vendre milions de discos, bueno, participar d'aquest això, i en canvi l'industrial és tot el contrari, és vendre molt pocs discos per gent molt concreta i molt determinada, tal i qual, i a més, amb una... així com la, diguem, la cosa destructiva del punk és visceral, la de l'industrial és refinada, cerebral, pensada, i diguem que jo penso que són els iniciadors, veritables iniciadors de la provocació, diguem, de la provocació. S'ha d'entendre també que tot això arrenca a Anglaterra, no? Amb la societat victoriana, no? Que és la del te a les 5 de la tarda i que no es pot dir segons què. El 4 d'enero de 1961, Peter Sutcliffe, mejor conocido como el destripador de Yorkshire,
fue arrestado por los asesinatos de 11 mujeres en el norte de Inglaterra. Sutcliffe, un hombre muy seguro de sí mismo, esquivó a la policía durante 5 años. En realidad, Beatriz y yo estuvimos con Jordi en un par de reuniones con Paloma Chamorro en Madrid y... Paco Alvarado, periodista, músic i amic de Jordi Valls. Y pues terminando de atar los cabos del programa y tal. Entonces nosotros le ayudábamos a Jordi en un par de cosillas que nos había a nivel logístico, y luego también allí durante la performance, pues Genesis, pues claro, él era muy consciente que aquí en España no le conocía casi nadie, a pesar de que ya era un figurón en el underground. Entonces nos pidió un poco de ayuda también en cuanto al público, estar ahí calentando la cosa. En concreto, lo que era la performance de Jordi consistía en... había montado un altar con tres cuadros de Francesc de Casademont detrás. Los tres cuadros llevaban bolsas de sangre. Y él salía encapuchado con dos katanas japonesas y destrozaba los cuadros mientras sonaba su primer LP de los Hashishins, y entraban unos perros en el escenario. En realidad, la idea de Jordi era, uno, que los perros, porque estaban acojonados, estuvieran en una predisposición un poco más agresiva, por lo menos que se les viera más así, ¿no? Para lo cual, ese era uno de los trabajos que yo tenía que hacer, que era excitar a los perros. Te lleva un spray y todo para excitar a los perros, me había dicho Jordi antes, y les ves que están muy acojonados, ¿verdad? Y dos, él les quería dar de comulgar a los perros, ¿eh? Esto es verdad, el Paloma Chamorro yo sé que luego se ha quejado y todo eso, y eso es cierto que a lo mejor no se le había comentado a ella, todo el resto lo sabía perfectamente. Cuando nosotros llegamos al plató, Jordi, lo primero que nos dijo, según entrábamos y bajábamos las escaleras, nos dijo... Yo llevaba las hostias para dar de comulgar a los perros, las llevaba desde Valladolid, y me dijo, Paco, guarda las hostias, porque a lo mejor nos las comemos nosotros, que esto está muy jodido. Paloma Chamorro nos ha dicho que ha empezado a haber llamadas del director, porque le estaban presionando, que había habido filtraciones, que le estaban llamando de políticos, que le estaban llamando de diferentes sectores y tal. Entonces Jordi, muy consciente de ello, dijo, bueno, vale, hemos venido a hacer lo nuestro, no a hundir el programa, es decir, que podemos prescindir de esto y yo puedo seguir con mi performance. Claro, no era lo mismo. Tampoco se trataba de hacer una misa negra. Mira, luego nos encontramos con Paloma Chamorro en Chachá por la noche, serían las 3 o las 4 de la madrugada, y nos riñó mucho y tal, la que habéis liado. En realidad no hicimos nada que ella no supiera, lo único que íbamos a hacer que ella no supiera era lo de dar a comulgar a los perros, y como lo pidió de esa forma y Jordi fue consciente de que ella se lo estaba jugando, no lo hicimos. Pero otro nivel de conciencia distinto, que a lo mejor es el que me preguntas, es sobre la repercusión que iba a tener lo que tuvo repercusión en la misión pública, que eran los vídeos de Derek Jarman, que fue lo que en definitiva más les dolió, los vídeos que Derek Jarman había hecho sobre todo a Secret TV, que salía el Cristo con cabeza de elefante y tal y cual. Pues bueno, tampoco pensábamos que la verdad que eso fuera, y a mí me parece desproporcional todo lo que hicieron y toda la reacción. Paloma Chamorro, de hecho, empezó el programa haciendo un aviso legal, y esto era en horario nocturno, y era en la televisión 2, entonces solo había dos cadenas en España, pero la TV2 en media España todavía no la veía, no la veía todo el mundo, y entonces incluso en la cabecera del programa pusieron los dos rombos, los antiguos dos rombos de televisión, aquellos que se ponían para las películas mayores de 18 años, y les puso simbólicamente, porque ya no se usaban los dos rombos, esas imágenes estaban de hecho relacionadas con los vídeos de Derek Jarman, los que había hecho para Secret TV, incluso el vídeo de Catalan que habían hecho precisamente para el programa. O sea, fue una producción que hicieron para la de Oro, la hicieron Derek Jarman, Genesis y Jordi Valls. Claro, ahí salía Jordi Valls dando azotes con un látigo a la Virgen de Montserrat en un desguace, pues bueno, y mientras tanto había imágenes de funeral de Franco y cosas así. Bueno, yo no creo que eso fuera para tanto, la verdad, no.
de lo que fuimos conscientes que se podía liar era de lo de dar de comulgar a los perros. Y Jordi decidió no hacerlo para no crearles problemas a ellos, porque habían dado todas las facilidades del mundo para Paloma Chamorro y su equipo, de que no se trataba de hacer ningún daño a ellos ni a nadie. Bueno, pues no podemos dar de comulgar a los perros, pues no les damos de comulgar, ya lo haremos en otra ocasión. En realidad ahí se acabó la edad de oro, o sea, se hicieron más programas, se hicieron, no sé si fueron 4 o 5 programas más que ya estaban contratados y los que llegó al Congreso de los Diputados. Esto, una interpelación, una pregunta parlamentaria, pidiendo explicaciones sobre lo que había pasado allí. Y en realidad es que no había pasado tanto. Es cierto que, bueno, Derek Jarman es otro personaje como director de cine y agitador que nunca ha estado lo suficientemente reconocido. Y era la estrella de ese programa, Derek Jarman, ¿no? Y Genesis, desde luego, que para mí es otro, pues, sobre el que puedes hablar horas y horas. Pero claro, Paloma Chamorro se encontró y Marta se encontraron con que había un elemento, un tercer elemento, que se llamaba Jordi Valls, y que era catalán. Y decían, claro, ¿qué hace un tipo así en el metido con todos estos ahí en el underground londinense? Y entonces, cuando hicieron la primera reunión en Barcelona, ella lo descubrió porque Jordi recitaba una canción en un disco de Psychic TV que se titulaba Catalán. Es una canción que la hizo, pues según estaban grabando el disco, Genesis tenía hecho el tema, que es un tema buenísimo además, y le dijo, Jordi, no tengo letra para este tema, si te ocurre algo. Y entonces el Jordi se sentó, bum, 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 y en 5 minutos escribió la letra y le dijo, joder, pues ya que la has hecho, cántala tú. Y Jordi, no la cantó, la recitó y estaba en catalán, porque él la escribió en catalán y hablaba de un accidente de circulación que él tuvo. Y todo esto les chocó mucho. Y Jordi, como vino acompañándoles a Genesis y a Derek Jarman, entonces fue cuando le invitaron a Jordi y le dijeron, joder, ¿por qué no participas tú también en el programa y por qué no hacemos un vídeo de esta canción? Y les pidió hacerlo con el coche con el que él tuvo ese accidente, con el mismo coche, y le encontraron en un desguace el coche, y allí mandaron los de Paloma Chamorro, envió un equipo de producción, o sea, en un minibús iba un equipo entero, pusieron allá las órdenes de Derek Jarman, y fue Jordi el que hizo el guión de ese, y fue a partir de ahí donde luego se siguió la cosa, y ese era el eje, esa canción catalán era el eje que unía a Derek Jarman con Psychic TV, porque ya les había hecho vídeos, y con Vagina Dentata Organ, por otro lado. Una vez que Jordi ya decide, tiene apalabrada la performance, es decir, bueno, vamos a hacer una performance de 10 minutos en la A de Oro. Estoy pensando, voy a montar el Staribel ahí con unos platos, pongo el hashishin, los perros, a la vez salen los perros, les doy de comulgar, y mientras tanto, me gustaría destrozar 3 cuadros con la katana y tal, y que saliera sangre por detrás. Eran bolsas de sangre artificial, no eran sangre de verdad, que la sangre de verdad está muy cara. Pero la cuestión es que se le ocurrió que lo suyo sería Francesc de Casademont, y Jordi no conocía nada a Francesc de Casademont. Entonces, esto nos lo comentó en Madrid, y yo creo que fue en la última reunión, y se fue, regresó a Londres, pero se regresó a Londres vía Barcelona, y se fue a ver a Casademont, el tío. Y le debió decir, yo no sé cómo sería, le debió decir, mira, tengo que hacer una performance en un programa cultural, contracultural en televisión española, y que lo que me gustaría de verdad es poder destrozar 3 cuadros tuyos. Y claro, el hombre, el caso es que Casademont le llamó a Jordi, pues no sé si fueron una semana después o 2 semanas después, y le decía, escolta, Jordi, o sea, que he estado pensando en lo que me decías y me parece bien. Ahora, te voy a poner una condición, ¿eh? Que los cuadros los rompas. O sea, no se te ocurra hacerme la jugada. Los cuadros yo te los doy porque me has dicho que lo que querías hacer era romperlos, y te los doy con la condición de que los rompas. Y efectivamente, el Jordi, claro, se puso más contento que el copo. Dijo, pues claro, vale, para eso les quiero, para romperlos. Realment no ens coneixíem. I llavors van passar 20 anys... Marc Viaplana, còmplice de Jordi Valls. I coneixia els discos i això, però vaig tornar a veure quan ens van juntar, no sé, 20 o 30 a un bar de Gràcia, quan van fer una repetició del concert de la Chamorro. I em sembla que molts vam anar-hi
per veure en ell o per veure uns altres. I a vegades quan busques ser una excusa d'aquestes que saps que hi anirà la gent que fa 20 anys gravat, doncs era com, no sé, com a la filmoteca, com feien era Jorget, a Cabeza Borradora, que hi anaves només perquè ens juntàvem molt sempre i parlàvem. Una de les coses que també ens ha juntat amb el Jordi va ser que quan ens vam tornar a veure fa uns anys, els vaig explicar que estava fent una sèrie de bombes Forcini, que és la mateixa que va explotar el Liceu el 7 de novembre de 1893, 20 morts, 27 ferits, 12 torturats, 6 afusellats, un agarrotat, bueno, un desastre. Llavors un dels side projects de la bomba era un amic que treballa en cine, em va explicar que hi ha una forma de captar la sonoritat d'un lloc. O sigui, es grava un so i llavors pots aplicar aquesta reverberació amb un altre so que estigui en un altre lloc. Llavors la idea era gravar una explosió, a ser possible a Orsini, però no sé com ho farem, gravar la sonoritat del Liceu, llavors tornar a posar la bomba dintre del Liceu, doncs 100 i escaig anys després, i tornar a fer un picture disc de Vagina Dentata Organ amb una hora d'explosions del Liceu. Però el disc, i sobretot el picture disc, és que era perfecte, perquè jugàvem diferents, eren diferents mitjans. O sigui, era com una escultura que sonava. Ah, però de totes maneres, l'important és la idea. I a la casa de Jordi, doncs, les seves gravacions, ho diu ell, doncs són gravacions doncs, de baixíssima fidelitat i que no estan ni tan sols pensades com per ser música ni res, ni per ser sentides. Si no ha fet cap picture disc en 20 anys, doncs perquè no li ha vingut de gust, o perquè s'ha pres un ratet de això, no hi ha pressa. A veure, això és molt diferent de tot el que passava en el punk, i suposo que amb tot a finals dels 70. Llavors tots tenien pressa, no sabien per què, però tenien pressa i s'havien de fer coses. Però em sembla que el procés creatiu és una mica així. Ell no té contracte per treure un disc cada any, i això és el millor. O sigui, ell fa el que... lo que ha de fer i lo que no ha de fer, tot junt. És que ell no fa música. Xavier Cot, promotor de vents i amic de Jordi Valls. Si tot són gravacions, per exemple això dels gossos o el de... de la, no sé si dic col·lectiu de la Guaiana, vull dir, i no fa música. No? Inclús ara recentment el MACBA va fer una actuació, el que ell va fer va ser trencar ampolles. Doncs això es pot considerar música o no, però jo no ho considero música, això és una altra cosa, no? Provocatiu, però no, música no. I d'art, bueno, també va fer una col·lecció de quadres amb la seva sang, pintats amb la seva sang, i bueno, tots porten títols de les supermodels famoses. El que a mi m'interessa més de Vagina Dentata Organ és que tot ho produeix ell mateix, i això ja estem parlant des dels 80, que ara tothom ho fa, això, amb els dels ordinadors, etc., però sempre ho ha fet ell així. Per tant, és totalment independent de companyies discogràfiques. I després també que quan treu alguna cosa és perquè ho vol treure, no per una obligació ni de màrqueting ni per continuar. Llavors poden haver lapsos de molts anys que no fer res, o després pot treure dues o tres coses seguides. Això a mi em sembla interessant, i per això ell cuida molt, i amb això l'ajuda, col·labora molt el seu germà, el Marc Valls, sobretot amb les portades, i com que també fa uns tiratges molt petits, al voltant de 1.000, pues, bueno, són discurs objecte totalment, no? Això ho cuida molt. No ha tingut un interès comercial ni donar-se a conèixer, no? Quasi és una mica del boca a orella, que he tret una cosa entre amics. I sobretot això, que tot el que fa està pensat, molt medit, això potser és un toc anglès, i no hi ha res improvisat. No? Vull dir, no és fer soroll ni coses perquè sí, sinó que tot està pensat, hi ha uns motius, i després la gent s'ho pren una mica cadascú com vol. Ara, no et deixa mai indiferent.